Esteu buscant una autocaravana realment compacta? Aquí teniu la més compacta del mercat, la Acros Aero Compact 565DK, una autocaravana de només 5,70 metres de llargada, a un preu de 62.600 euros, amb un descompte directe de 3.000 euros que us queda per 59.600. I el seu preu final, amb impost, amb el tendal, amb la placa solar, amb el multimèdia i amb la retrocàmera, 65.400 claus en mà. Estem en una autocaravana molt compacta, molt espaiosa i plena de secrets. El primer secret són els seus llits. Un gran llit ens apareix en la zona de menjador i l'altre baixarà elèctricament des de la part superior. El segon secret és com en un vehicle tan compacte hi trobarem armaris tan extraordinàriament grans per penjar-hi la roba i que hi podem accedir des de l'interior i també des de l'exterior. I el tercer secret, com en un vehicle tan petit tenim una de les neveres més grans del mercat, 150 litres amb congelador independent i una cuina amb aixetes monomando. I el quart gran secret, un bany que és com un vestidor. Passeu. Zona de bany amb un gran vàter i al mateix temps àmplia dutxa on dutxar-se amb mampara separadora.